Per mi els tres grans reptes de l'educació a Catalunya són la inclusió, la cohesió i la creació. Inclusió perquè la nostra escola hem volgut i volem com a país que sigui una escola per tothom. És igual on hagis nascut, és igual la llengua que parlis a casa i és igual les teves potencialitats o capacitats físiques o mentals. Volem una escola inclusiva i hem demostrat que es pot ser una escola per tothom si s'hi posen els recursos i les voluntats necessàries. Per tant, no es poden treure aquests recursos o fallarem en l'escola inclusiva. Cohesió perquè no s'hi val que la igualtat d'oportunitats depengui dels diners que tenen els de casa teva. No s'hi val que facis una hora més a l'escola si els teus pares la poden pagar i si no et quedis sense fer activitats extraescolars o sense fer aquesta hora de més. Per tant, cohesió vol dir sí, igualtat d'oportunitats sense que depengui de la butxaca. I creació, perquè el talent dels nostres infants, les seves capacitats, les potencialitats que tenen per desenvolupar-les, passen també per la seva capacitat d'aprendre i perquè allò que són capaços de fer, de crear, de pensar, d'enriquir, en tinguin capacitat i potencialitat per fer-ho. Per tant, sí, té que veure amb beques, però té que veure també amb que els nostres mestres i els nostres professors sàpiguen també com extreure aquest talent i, per tant, necessitem també un professorat ben format.